Veiem imatges d'avui matí des de la costa nord de Menorca, una jornada de tranquil·litat amb una situació marítima aquí molt tranquil·la. El vent configura de component sud i això manté l'estabilitat a la mà a la costa nord de les illes, amb unes temperatures avui que han pujat una miqueta, sobretot ho han fet a l'interior nord de Mallorca, però a Menorca el termòmetre ha arribat també a tocar aquests 23 graus, sobretot a la banda del ponent. Tot això amb un cel pràcticament destapat, amb alguns aigolets, però amb molt poca cosa. En canvi, cap al sud de les illes sí que teníem una mica més d'alteració marítima. De fet, amb aquest vent de migjorn teníem alguns cots moderats a la mà, algunes àrees de maró amb ones que puntualment arribaven a superar aquest metre, metre i mig d'altura. Amb unes temperatures que a Formentera quedaven al voltant dels 23 graus, mentre que, per exemple, a l'interior d'Eivissa fregàvem els 27 a Sant Antoni de Portmany. Bon vespre, avui jornada de temps tranquil a les portes del cap de setmana. Ambient de primavera, amb aquestes temperatures nocturnes que fins i tot en alguns punts arribaven a davallar dels 10 graus, mentre que les màximes avui s'han enfilat sobretot cap al nord de Mallorca. Precisament poden veure aquests termòmetres, aquesta diferència, aquesta amplitud entre la nit i el dia. Per exemple, a Eivissa han tingut una temperatura nocturna de fins a 15 graus, mentre que la màxima quedava al voltant dels 24, però fixeu-vos perquè entre Sant Antoni de Portmany i Sant Joan de Labritja toca amb aquests 26 i els 27 graus. A Mallorca també aquesta amplitud, sobretot, per exemple, en àrees de muntanya o les fondalades com a Campos, unes temperatures mínimes lleugerament per davall de la mitjana climàtica, mentre que les màximes avui s'han registrat al nord de Mallorca, amb aquests 28 graus, per exemple, de l'àrea de Pollença, amb 27 a Sa Pobla, igual que estació de Balears Meteo, fins i tot arribava a tocar els 29 graus. En canvi, cap al ponent i migjorn, la temperatura oscil·lava entre els 25 i els 23 graus que, per exemple, teníem a Calvià. A Menorca també aquests valors de fins a 23-24 graus a la banda del ponent, a punts del llevant sí que tocàvem els 21 a Mó i una nocturna també per davall dels 10 graus, per exemple, a la zona de Cala Galdana. Això sí, esperant que al llarg d'aquest cap de setmana les mínimes siguin una miqueta més altes, mentre que les màximes no variaran gaire. I amb aquest temps de primavera també hem de parlar de la temperatura de l'aigua i aquests darrers dies ha pujat una miqueta. De fet, fixeu-vos amb aquests registres perquè, per exemple, al Port d'Andratx arribàvem ja a superar aquests 20 graus a Ciutadella de Nou, també de Nou i Busques a la zona de la colònia de Sant Pere i a bandes del Llevant o migjorn amb aquests 18,9 de Porto Cristo i Porto Colom. Què implica això? Quines són les temperatures respecte de la mitjana climàtica? Doncs bé, ens trobem una miqueta per damunt. Ja podeu veure aquestes coloracions groguenques, fins i tot ataronjades a l'entorn de la Mà Balear. Entre la península i les Balears sí que tenim temperatures que són les pròpies i aquí ens trobem al voltant d'un grau per damunt de la mitjana climàtica. Les anomalies més elevades es registren cap al sector de la Mediterrània central, allà fregant els 2 graus d'anomalia positiva. Per tant, aquest cap de setmana, si aprofitau el sol, la temperatura de l'aigua ja sabeu que es troba al voltant dels 20 graus. Repassem ara també algunes fotografies que ens ha enviat el correu electrònic i començant precisament amb aquesta sortida del sol. Ja podeu veure el sector de l'àrea de muntanya del Toro a Menorca amb aquest sol que surt al darrere, amb molta tranquil·litat en aquest sentit, però han vist també alguns núvols baixos a primera hora del matí i qualque nigulet d'evolució a l'interior de Mallorca que l'ha afantat en penta. Avui han crescut poquet, amb cel radiant a la Serra de Tramuntana, també des de Menorca, en esgrau aquesta tranquil·litat marítima, com comentàvem avui amb vent de migjorn, sí que teníem certes àrees de maró a punts del sud de cada una de les illes. Aquí ho podem veure, per exemple, dins la badia de Palma, des d'Escarnatge, una miqueta d'estopeig marítim, però molta tranquil·litat, per exemple, a Fornells, a la costa nord de Menorca, amb un cel ben destapat i ben blau. Una situació que ens acompanyaria durant el cap de setmana, però amb matisos, perquè també veurem el creixement d'alguns núvols i podríem veure alguns núvols baixos a primeres hores del dia. Així mateix, acabem amb aquesta imatge des de la zona de Vinibona. I veiem ara el Meteosat perquè, com dèiem, a bona part de la Mediterrània occidental teníem aquest cel destapat, ho podíem veure amb alguns núvols baixos dins la Mar Balear, i en canvi a l'interior de la península Ibèrica sí que teníem més núvols, aquí començaven a créixer i aquesta àrea de baixes pressions també que s'enrosca cap al sector del Cantàbric amb aire fred a les capes altes de l'atmosfera i fins i tot amb el creixement d'algunes precipitacions i tempestes puntualment moderades a la meitat nord de la península Ibèrica. Així continuarà durant les pròximes hores i, de fet, mireu aquestes imatges perquè contrasten amb el temps que tenim a la zona de la Mediterrània, a Sant Sebastià, aquest cel més carregat amb algunes precipitacions que arribaven a deixar fins una quinzena de litres per metre quadrat i amb unes temperatures també una miqueta més baixes amb aquests registres que quedaven per davall dels 20 graus pràcticament a tot el territori del País Basc. Una situació d'inestabilitat que encara els acompanyarà durant els pròxims dies amb la possibilitat d'aquestes precipitacions i d'algunes tempestes.
Aquí, en canvi, encara hem de parlar d'aquest temps tranquil durant el cap de setmana, si bé entendrem matisos, però aquest aire fred queda restringit, sobretot al nord-oest de la península, i en aquesta àrea sí que pensàvem veure el creixement d'alguns iguls. També tenim ja l'escalfament diurn de la superfície terrestre i aquest aire fred a les capes altes de l'atmosfera, el que és un combustible per al creixement d'aquestes ennigulades. Es podrien veure també de forma local a l'interior de Mallorca, tant demà dissabte com també diumenge, però sobretot serà durant la setmana vinent, perquè progressaria una miqueta cap a la Mediterrània, cap al sector de les Balears, i entre dilluns i dimecres aquests iguls sembla que tindrien més entitat i fins i tot podríem veure qualque tempesta diurna a punts de l'interior de Mallorca i també a l'interior d'Eivissa. Veurem si finalment també en el cas de Menorca ho aniran seguint, queden dies per davant, però sí sembla que el començament de la setmana vendrà marcat més per aquesta variabilitat i inestabilitat, amb sol però també amb ennigulades. De moment, per demà, per començar el cap de setmana, hem de parlar d'una jornada bastant semblant a la d'avui. Començarem el dia amb la possibilitat d'alguns iguls baixos i algunes boires de retenció, però amb moltes estones de sol, però durant les hores centrals del dia podrien créixer aquests iguls a l'interior d'Eivissa. Difícilment deixaran precipitacions, sembla poc probable, perquè també a capes mitges sembla que tenim una capa d'aire més seca, amb poca humitat, i aquestes temperatures màximes que no variaran gaire, mentre que les nocturnes també quedarien entre els 16 i els 13, fins i tot una mica de més baixes a l'interior d'Eivissa. La situació marítima encara queda marcada per algunes àrees de maror, les zones espodades a la direcció del vent, d'aquest vent de component sud. A Mallorca, situació bastant semblant, possibilitat de qualque boira, primera hora del matí, alguns iguals baixos, però també durant el dia moltes estones de sol. Això sí, pensant que creixerien aquests iguals, i a punts de l'interior, nord de Mallorca, fins i tot de forma molt local, podrien arribar a deixar qualque ruixat fins a mitjan cap vespre. Es tractaria de fenòmens esporàdics i sembla que de poqueta entitat. Aquestes temperatures màximes que podrien tocar fins i tot aquests 27 graus a l'interior de l'illa, al nord de Mallorca davallaria una miqueta respecte a les d'avui, i encara mantindríem aquesta mar tranquil·la, però en qualque redol de maror cap al sud de l'arxipèlag. Això sí, al cap vespre pensant també veure l'arribada d'alguns intervals de núvols mitjans i alts que ens acompanyaran també amb vistes a diumenge. A Menorca, situació bastant semblant, moltes estones de sol, però amb alguns núvols, pensant que aquí els núvols no acabaran de créixer tant durant les hores centrals de la jornada, però a primera hora del matí sí que podrien ser una mica més presents, temperatures màximes properes als 23 graus, mentre que les mínimes també quedarien per damunt dels 10. Per diumenge, situació semblant. En aquests núvols de desenvolupament vertical caldrà afegir també la presència d'alguns núvols mitjans i alts que apunten actualment podrien arribar a tapar una miqueta el cel i una miqueta més tèrbol. Tot això també amb la possibilitat d'algunes boires, d'aquests núvols baixos a primeres hores del dia i també a darrera hora del cap vespre, amb unes temperatures que no experimentaran canvis significatius. Veurem si de forma localitzada, com dèiem, arriba a escapar-se qualque ruixat molt feble i localitzat a punts de l'interior de Mallorca, tot i que sembla bastant poc probable. En el cas de Menorca sí que veurem més estones de sol, i amb aquesta arribada de núvols mitjans i alts també atenció al cap vespre, perquè podrien ser més presents. De fet, començarem la jornada de dilluns encara en restes d'aquests núvols mitjans i alts, però atenció, perquè també tindrem més aire fred a les capes altes de l'atmosfera. Per tant, durant les hores centrals del dia, aquests núvols de desenvolupament podrien tenir més empenta i podrien ja deixar alguns ruixats de més entitat, preferentment a l'interior de Mallorca. Seria dimarts quan localment podrien venir acompanyats de tempesta i també ser d'intensitat més moderada. En el cas d'Eivissa i de Mallorca, i també a Menorca, a primeres hores del dia, moltes estones de sol i també durant el cap vespre, però al migdia sí que podrien créixer aquests núvols i veurem si acaben deixant precipitacions. Encara queden una mica de dies, un parell de dies per davant. Dimecres ja aquest aire fred aniria retirant-se, podrien créixer alguns núvols, però sembla que ja sense precipitacions i amb moltes més estones de sol. Per tant, un cap de setmana de tranquil·litat i temps de primavera, amb creixement d'alguns núvols, però també amb moltes estones de sol. Aquí deixem que passeu una molt bona nit i bon cap de setmana.